L'Ajuntament d'Alzira, des de la regidoria de serveis urbans, continua baldejant, continua desinfectant, continua anant carrer a carrer, plaça a plaça, tant en horari diurno com en horari nocturno. El baldeo és un baldeo que se fa a pressió i també en un producte com és la lejía, en la mescla autoritzada per el Ministeri de Sanitat i per la pròpia Conselleria de Sanitat del nostre govern valencià. Estem continuant fent aquest tipus de tasques, a pesar de que alguns volen mirar per un altre costat, volen continuar intoxicant els veïns i veïnes del nostre poble dient-los que no estem desinfectant. I això, la veritat és que crec que no és fer una bona política. La bona política és estar sempre al costat dels veïns i veïnes del nostre poble. La bona política és dir sempre la veritat i la bona política és reconèixer quan les coses se fan bé. Tot el demés, la veritat és que és intoxicar el conjunt de ciutadans. Per ahir poden anar qui vulgui, però nosaltres, especialment jo com a regidor en aquesta responsabilitat de la neteja d'aquest poble, tinc que dir que confio molt en el personal de Fobasa, està fent-ho realment bé i estan deixant-se la pell per desinfectar, com vos he dit, carrer a carrer, plaça a plaça. També se desinfecten els parcs infantils d'una forma diària, no solament els del casc urbano, sinó també els parcs infantils que tenim en les urbanitzacions, com Sant Bernardo. Inclús estem anant també a desinfectar els parcs infantils més allunyats, com són els parcs infantils que n'hi ha en el que és el paratge de la Casella. I per tant, estem tranquils. Vull donar un missatge de tranquil·litat als alzirenys. Mentre uns dormen, altres treballen. I treballen perquè és la seva obligació. I és la seva obligació desinfectar el nostre poble.